Històries del món menut. Som-hi! El pirata Pol i el monstre de la neu. Per una vegada, en Pol i la seva competent tripulació no anaven a la recerca d'aventures. Feia massa calor. Arengades salades! En comptes d'això, en Pol va decidir pescar una estona. L'àvia Pec, en Pierre i en Babord van preferir dormir una estona. Només el so dels seus roncs trencava la pau i el silenci. En Pol només veia mar al seu voltant. Però de cop i volta va veure un altre vaixell a l'horitzó. Endavant, valents! Eren l'Ossos i en Calavera. En Pol no estava d'humor per trobar-se aquells malvats. En Pol va amagar la perleta en una cala que hi havia a prop fins que va passar el perill. Quan van tornar a salpar, el cel blau s'estava tornant fosc. S'acostava una tempesta. En Perleta es movia amunt i avall, com una nou sobre onades enormes. Tota la tripulació s'agafava ben fort. En Perleta es va desviar molt del seu rumb i va anar a parar més al nord que mai. Cada vegada feia més fred. L'àvia Pec es va afanyar a teixir un munt de bufandes, gorres i guants per protegir-se del fred. En un tres i no res es van veure envoltats de grans icebergs. En Pierre vigilava des de dalt i en Pol els esquivava. Crec, crec. Estrelles congelades! Havien de trobar algun lloc on refugiar-se dels vents glaçats. Al final, en Pierre va veure un lloc. Com a la vista! Van tirar l'àncora i van baixar del vaixell. De seguida, van encendre un foc per escalfar-se. S'hi estava força bé, allà asseguts amb una tassa de xocolata calenta, mentre la Pec els explicava la història de l'abominable home de les neus. Diuen que és alt com una casa i gros com una balena, va dir la Pec en veu baixa. No l'ha vist mai ningú, però les seves petjades són gegantines. En Pol era un pirata massa valent per deixar-se espantar per les històries de la Pec. Però quan una gota glaçada li va caure al clatell, el Pol no va poder evitar de fer un crit que va ressonar per tota la cova. Ah! El xiscle d'en Pol va fer posar nerviosos els seus amics. I a més, van veure un rastre de petjades gegants. Desapareixien en un racó fosc de la cova. Tot d'una van sentir un fort soroll de passos que venien cap a ells. Sardines tremoloses! S'anaven acostant i acostant. En Pol no volia creure's la història de la Pec. Però quan van veure dues enormes figures blanques que venien cap a ells, va cridar «Fugim!». De tornar del vaixell, en Pol va provar de fer el valent. Abominables homes de les neus. Ja l'havien enredat abans, d'una manera semblant. Segurament eren un parell d'abominables pirates, va dir rient. I el Pol es va imaginar qui eren aquells dos malvats. Per això es va estranyar molt quan, en arribar al port, va veure que els seus dos vells enemics ja hi eren. Quina calor que fa! No semblava que l'Ossos i en Calavera vinguessin del Pol Nord. Aleshores, qui eren aquells dos monstres terribles? Es va preguntar en Pol. Pops ben xops! Aquell vespre, quan la Pec li va preguntar quin conte volia que li expliqués abans de dormir, en Pol es va esgarrifar i va contestar «Un que no faci por». Amb el cap ple d'abominables homes de les neus i de pirates abominables, ja n'hi havia prou, fins i tot per a un pirata tan valent com en Pol. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja se fos. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Fi!
Moltes gràcies, menuts!